Deixem saludar. Sí. Cada dia estàs més gros. Oh! Això és un cali. Un cali. Mirar-ho. Mirar-ho, un cali. Vols dir alguna cosa? Cuidado, no li està agradant això. No. Té. Cuidar-ho amb les teves banyetes. Vale. Ara que ja estem preparats... Yeah, we're ready now! Estem preparades. Me cago en la Bíblia i Déu! Hòstia, ja, la puta càmera! A veure, estimats i estimades... Tenim molts problemes. Tinguem en compte que... això és un programa autogestionat. Implica que ens ho fem tot nosaltres dos i que... No hem tingut gaire escolarització de les nostres capacitats. I ella no ha estudiat. Jo he estudiat moltes coses. Ha viscut sempre coses, en un circ que anava rodant pel món. Escolta! He estudiat moltes coses. Poques les he acabat, però totes m'han servit d'algú. Així que seguim. Sí, comencem. Sí, va, que comenci el vídeo. Això és la, que comenci el vídeo. Fins ara estava el que vindria a ser la prèvia. El vídeo, saps? El pre vídeo. Així que ara, que entri el vídeo en sèrio. Un moment, eh? Que faré el black-negro. Black-negro? Hola! Hola! Molt bon dia a tothom! Benvingudes! Com esteu? Com esteu? Esteu ready? Avui us portem un vídeo per fer una miqueta de contextualització. Presentació de les nostres idees. Sí, d'aquest tingló que tenim aquí muntat, que anem fent. Vull dir, no tenim gaire clar encara cap on tirar, però comencem a posar totxos el que vindria a ser la nostra llar. L'anem construint. Sí, i bueno, que vull dir, nosaltres intencions sí que en tenim i les coses les fem per alguna cosa. El que passa és que, bueno, que ens anem molt atabalats. Sí, i que no en sabem gaire, llavors anem aprenent. I sí, tot allò que ens proposem és un aprenentatge. Sí. I llavors doncs anem fent a poc. És possible, que hagueu vist l'entrevista que li vam fer en el record de l'Hipòlit, que és el primer contingut que hi ha hagut pel meu canal de YouTube des d'aquí, des de l'habitació de les joguines. I avui anem a repassar primer, una mica... Primer, però no únic. No únic. N'hi haurà més. Doncs això, anem a repassar els comentaris que ens vau deixar aquesta entrevista.
perquè segurament sortiran coses interessants que us donaran informació a vosaltres i a nosaltres també ens aportaran, perquè mica en mica anirem sabent. Jo vull ressaltar un comentari. Let's go, start the repassing of aquest, the commentary. Aquest és el meu preferit. Quin? Aquest d'aquí. El no podia ser més cutre, això XD. Sí, perquè em fa molta gràcia i tinc ganes d'explicar-ho, i és que el cutreria és una mica la nostra marca editorial, sí, línia editorial. Però també s'ha de dir que és això, és que estem en procés. Vull dir, no construeix Roma en dos dies, m'entens? No, i que a part tu vas dir que del cutrerio ara per ara no en podíem sortir. No, vull per no, tant ens hi recreem. Sí, no, i les coses van com van, estem aquí sols, uns tios que no hem muntat no mai. No hi ha res més cutre que un 2021. Clar. Per tant, posats a fer, ens hi fotem de cap però a la lleda. Hi ha bon rotllo, també, com l'Agnès, que ens diu que li encanten els vídeos que gravem ara. Sí. I és que és xulo, vull dir... per mi ha estat important sempre el tenir un lloc on gravar. Un lloc on crear una mica, saps? I sentir-s'hi còmode, no? Tu entres aquí i fas contingut aquí. Si no, si has d'anar a pensar... Si el mundo es tu estudio, és molt cansat. En canvi, això pues, sona bé, es veu bé... Rucu, rucu, tiqui, tiqui. He rigut bastant, la veritat, molt a veure com Sir Joan i el Racó van fent entrevistes amb el temps. Clar, tu has vist les altres? Sí, i és molt bonic. Posem un momentet, o sigui, abre una... A la conquesta! No! Ah. Tu busca entrevista al racó de l'Hipòlit. Sí? I ja et sortirà, jo crec. Ma, però... Mira, aquesta, la primera, the first one. Tu aquesta l'has vista? No, aquesta no. Ostres! Amb el buf de Super 3, eh? De l'època de Ruïnosa. Mira el Flaky. Bona cosa, on el posem? Flaky, aquest, aquí. Oh. I no et moguis, Flaky. Com si fos un moble, el gat. Es mourà. No, és bastant... És bastant bon, tio. És bastant de tranquis, tio. És enorme, tio. Home, sí. Mira que se'l veu poc a l'Hipòlit, però se'l veu jove. El que és que... Sí? Se'l veu petit. Igual que tu sembles un moc, i d'això ja tots els que estem propers a tu estem acostumats, jo crec que l'Hipòlit deu veure un gran canvi aquí. Ja només el cabell... Va amb ulleres de sol. Clar, com un xulo. Va amb manigueta curta. Què era, juny, juliol, això? A veure. El 15 d'agost. Agost, dos dies després del meu aniversari. Oh. No, tres dies. És veritat. Lulu, ets el dia 12. Tu i on d'arstan? Vale. Doncs això, és xulo també veure aquesta entrevista que li vam fer al racó des de casa meva, des de casa amb uns pares. Llavors ja l'entrevista que li vam fer també amb adolescents i ara l'entrevista a 2.0. Per tant, el que jo he dit de la conquesta m'ho he patillat. No, la conquesta també va venir al racó. Veus? Sí, vam fer casa, adolescents, la conquesta i ara això, les joguines. És a dir, quatre. Quatre ja. I segurament... Que bonic! Ens anem retrobant el temps amb el racó. L'Arnau Ramírez, què ens diu? Diu, Joan! Mola el nou format de vídeo i que punxeu la música al moment i les càmeres. És estalviar diners i no realització. Així, moltes felicitats. T'està quedant superbé i professional. Està molt bé, moltes gràcies, Arnau. Però no és estalviar diners, és estalviar temps. Perquè diners en val. O sigui, no puguem fer això... Això val cèntims, aquest trasto que tenim aquí muntat. Però mola, i és xulo perquè de l'altra forma és impossible. Clar. És impossible que nosaltres pillem totes les càmeres, traiem les tetes de memòria, les posem a l'ordinador, sincronitzem els àudios... Nosaltres forma... molta estona davant d'una pantalla tampoc ens hi podem passar. No, perquè no, ens, tornem, ens posem nerviosos i ens comencem a mossegar entre nosaltres. No? I sí que hem d'editar una mica els vídeos i les entrevistes i totes aquestes coses, però alhora és més senzill de fer. Molta menys feina. És agafar la idea dels realitzadors de televisió. Quan fan un programa en directe, la maquineta que s'utilitza és això, multiplicat per 1000, però diguem que la idea, l'essència està aquí. Anem a la següent pregunta. L'Arnau Ramírez ens pregunta, Joan, podries fer un vídeo explicant com fas la realització en directe, el canvi de càmeres i el so en directe també, si us plau? I el més important, ens ho demana, porfa. Així que sí, posem-li like. I a sobre, pam, et responem. El kit de la qüestió, diguem-ne, que és aquest trasto d'aquí sota, val? Això és una ATM Mini Pro,
que és una petita consola que el que ens permet és això, connectar quatre HDMI, és a dir, quatre càmeres o un monitor, per exemple, un monitor aquest, o sigui, si clico la càmera 3, mireu, pum, ja té a consultar. Si clico aquest botonet de... Ai, disculpeu. Si clico aquest botonet d'aquí, pum, sortim nosaltres en petitó. Lo guapo d'aquesta càmera és que et permet connectar diferents trastos, o sigui, diferents HDMIs, encara que siguin diferents, encara que siguin càmeres diferents, tu les connectes aquí i ja sol aquest trasto et fa la conversió. És a dir, si estàs gravant amb una càmera que grava 25 frames per segon i una altra que grava 50, ella sola t'ho converteix. Abans, aquests trastos doncs no existien tan petits, el que et podies comprar era una taula de 3.000 pavos de les que utilitzen a les teles i això, i ara això que crec que va costar 600 i pico d'euros. I a part, és xulo perquè tu connectes això directament al router i pots fer directes només utilitzant aquest trasto. D'aquesta forma no necessites un ordinador molt potent perquè et faci un directe de Twitch mentre jugues i això, simplement això s'encarrega de tot el tema de les, tot el tema de les càmeres i aquest tinglado. I a part té mogudes, com jo què sé, pots canviar de càmera a càmera fent uau, incredible, uau, pots dir uau, saps? I aquestes coses, mira, paf. Efectes varis. Sí, és molt xulo i és això, nosaltres ens simplifica moltíssim la feina i ens permet doncs una cosa que sincerament no tindríem temps d'agafar totes les cartes de memòria, volcar-les en l'ordinador, editar-ho, i d'aquesta forma sí que podem fer doncs, aquest tipus de content. Ensenyes tu com va el tema del sí. Àudio. Sí, aquesta maquineta d'àudio té dues entrades, que serien com referents a dues càmeres. A veure si Joan us ho ensenya. Dentro càmera! Doncs això, veus, ara només n'estem utilitzant una, que és l'entrada que nosaltres enviem des de la taula. O sigui, el so final ja l'entrem a dins d'això, ella ho ajunta a imatge i so, i ja directament ens ho passa en un disc dur que té en Joan allà, amb tot ja la mescla feta i exportat i tot. Veieu? El disc dur està connectat aquí, pom, aquest fotimer de cables, aquí queda el disc amagatzemat al vídeo. Vale, nois, doncs des d'aquí és des d'on controlo el so, on fem el que seria la mescla. Aquí entren els micròfons. Aquí tenim per entrar-hi algunes pistes d'àudio llançades des de l'ordinador. Alguns efectes molt. Com aquest o com l'altre, per donar una mica de cadència i de brillo a l'assumpte. Llavors, d'aquí ja surt l'àudio mesclat final i l'enviem a l'Atem. I hasta aquí este vídeo tutorial que le explicamos cómo nosotros grabamos nuestros vídeos. Videos. Diuen. Yo, què diuen? Diu Licker. Ensenya'ls-hi què diu Licker. Diu... What? Un moment. Més entrevistes. Por fi. En tenim de fetes, d'entrevistes. En vam gravar un parell que estan per sortir. També n'hem d'aprendre a com gravar-les perquè anem una mica com... anem a xerrar amb tal persona. No, i ens agrada molt el fet de no tenir recorreguts i que puguem tocar tots els temes que aquella persona li vinguin de gust parlar en aquell moment i no preferim això que no tenir un ordre del dia del que s'ha de dir, el que no s'ha de dir, el que volem preguntar. Perquè també ens agrada aprofitar que estem en un espai íntim, diguem-ne, tant per nosaltres com pel convidat, en el qual doncs t'asseus i pots parlar una mica del que vulguis. Però passa... a més, sense respondre davant de ningú, perquè el simple fet de les paraulotes, ostres... Deixem dir paraulotes. Puc dir paraulotes? Sí. Aquí sí. En altres llocs no és indicat, però aquí sí. I això ens agrada. Sí. També és, no és que els altres espais siguin espais de censura, ni molt menys. Però simplement... s'ha de mantenir una forma, una línia. Sí, i aquí es pot fer una mica el que... Cabra! El que vulguis. Doncs això, també ens passa que... nosaltres fem una entrevista, la mirem i llavors veiem, ostres, això hauríem de millorar, ostres, això és altra cosa. Estem sincerament fartes ja d'aquesta taula. En aquesta taula... Quina taula? Perquè aquesta taula al principi ens anava molt bé, saps? I dèiem, uau, quina supertaula, més massissa, més bona. Sí, més dura. Però és que és gegant.
sigui, tot i que ara sí, està petita... Sí, no ens cal, no ens cal. Ens agradaria més una coseta rotllo mostrador, que ens deixés més espai per moure'ns pel voltant, però això són cosetes que anirem trobant, igual que... Que la taula aquesta d'àudio tan grossa ens agradaria que fos més petita. Per poder gravar sempre els dos al costat i així poder-nos ajudar, perquè normalment ara de moment ho estem fent, que jo faig el so i en Joan fa la realització, però de vegades també és raro que en Joan i el convidat estan tenint un moment més aviat d'íntim i en Joan encara ha d'estar preocupat de canviar, que de vegades es veu en l'Hipòlit, es veu algun error de dir, hòstia, està parlant l'Hipòlit i no li veiem la cara. Encara que ho sembli, no sóc perfecte. Saps? I a vegades pues, cometo errors. Ningú es pensava que eres perfecte, Joan. Però, també s'ha de tenir en compte que és això, que ens hi acabem de posar i que a poc anirem millorant i que agrairem molt, moltíssim, extremadament, profundament... El què? Extrema i profundament... Ho estem pillant, que ho agrairem molt. Vale, que ens digueu tot allò que penseu que igual es podria millorar, sí. Que la vostra visió externa ens va molt bé a nosaltres des de dins per saber quines emocions que estem creant a la gent que ens mira i que és important i que aquesta comunicació sigui tota l'estona permanent per tal de poder arribar amb... Se m'entén, oi? Sí. Està bé, també que les coses que podem millorar i també si us agrada o no, que ens va bé. Perquè les coses que podem millorar, nosaltres ja ho veiem, però que algú ens digui, molt bé, de tant en tant ajuda, no? Un likecito i dius, ah, mira, té likes al vídeo, estem fent les coses bé, seguirem endavant, seguim. Sí, clar, dona ganes de seguir. Mira, aquest comentari també és boníssim. No tinc ni idea del que acabo de veure, però m'ha encantat. Ole. Bravo, Lara, bravo. That's what thank you. Gràcies a persones com tu, seguim endavant, ria. I fins aquí! Aquest repàs de comentaris que ens vau deixar en aquest vídeo i també una contextualització del que estem fent. Boníssim com m'has deixat col·locada la... És que això del mirall és terrible. A mi m'encanta. Jo ho trobo molt potser. Això és una de les altres coses que volíem comentar. Per què vam fer el posar el mirall? És la nostra manera d'aconseguir un plano general on sortim tots tenint en compte que tenim aquell taulot d'això, que no saps ben bé on posar-lo i que tot el rato que fa nosa. Llavors vam decidir fer això. Que és una mica cutre. És 100% cutre. Sí, i per salvar un dia va bé. Però és original. Programes, estem d'acord en que és original. Sí. I també, doncs, que bueno... Que ho hem fet amb carinyo, no? Exacte, que ens hi esforcem. No, però jo vull fer d'aquí relativament poc una remodelització de l'espai. Treure aquesta taula, comprar una taula nova, però clar... I pintar per el tema de la il·luminació, que està sí. L'entrevista de l'Hipòlit ara mateix, i vull dir, si ens ensenyes un moment, tenim un problema. Espera, que m'he equivocat. Oh, torna i si aquí, t'ensenyes un moment. Vull dir, és que clar, tu mires això i mires ara mateix la diferència de llum, i això és degut a que no hem pogut encara pintar les parets per tal de poder reflectar-hi llum i que tot perquè sigui també, una bola de disc. Perquè jo tinc un hàndicap, veieu que portar ulleres, veieu? Que se'n veu reflexat. Es veu reflexat com pa, la finestra. Ara no estem utilitzant cap llum artificial i ja tot i així... Aquesta putada. Això, si reflexes la llum contra la paret, doncs no et passa tant. I és el que volem fer. Fer. I dit això, m'agradaria esmentar per últim cop els meus pares, el Sir Creek, l'empresa que està fent que tot això sigui possible, perquè l'espai on estem gravant és seu, la taula és seva, els micròfons són seus. La Luara és seva. Jo també en part. Molt del material que estem utilitzant aquí l'estem podem fer servir gràcies a que els el micròfonos... Covid ha amargat l'existència del Sir Creek. És a dir, que portem més d'un any i mig sense fer activitats i, per tant, els estris que normalment fem servir pels nostres espectacles estan lliures. Per i llavors, també, per perquè també... no es facin malbé, plens i carregats d'humitat, els portem aquí, els fem servir i els hi donem un ús. Sí, i per això també hem de comprar una taula de so d'aquí relativament poc, perquè aquesta taula de circo, diguem-ne, tornarà al circo i aquí, si no tenim taula, no podrem fer el programa. Amb tot això, el que volem dir és que l'habitació de les joguines no serà mai com és avui, ni serà mai com va seguir. Sempre seguirà canviant... Amb canvi constant! Metamorfosejant-se per arribar a l'excel·lència del que per nosaltres seria un bon programa de divertiment. Com fas les frases? Sembla que ja les has acabat i els hi dones una volta i dius, vale, l'has deixat bé. Llavors dius, para ja!
ja, hòstia. I les marranejo, sí, oi? Sí, no marranejis final, tant. No siguis marrana. Em sap greu. N'aprendré, d'acord? Jo sóc pallassa. No estic acostumada a parlar des de la meva persona cap al públic. De... Sempre ho faig des d'un punt de vista més... Veus? Jo sóc pallassa. No estic acostumada a parlar directament amb el públic, saps? Ja ho havies deixat bé. Sempre estic acostumada... Ja no cal! Deixeu-nos als comentaris qualsevol cosa. Nosaltres és possible que algun dia reaccionem o que ens serveixi per seguir fent contingut. Thank you. Bye-bye. Bye-bye, my people. Vas fer un altre final? No, està bé, jo crec. Jo crec que està bé. I tu veuràs, saps? També al final ets tu, saps? Sí. Adiós.